El Centre de Formació de Persones Adultes Enric Valor d'Aielo de Malferit porta més de 30 anys formant persones al nostre poble. Les nostres actuacions pretenen estar en línia amb la realitat social actual per a donar una millor resposta a les necessitats formatives del nostre alumnat. A continuació, us presentem un vídeo resum amb les principals activitats acadèmiques i extraescolars que hem dut a terme al nostre centre durant el curs escolar 2016-2017. Aquesta activitat extraescolar pretén obrir les portes del nostre centre, donar a conèixer les diverses oportunitats formatives i sensibilitzar sobre la importància de la formació permanent al llarg de la vida en un món tan canviant com l'actual. En definitiva, fer més visible el nostre centre EPA i animar a totes les persones del nostre poble a participar i experimentar el poder i l'alegria d'aprendre. Jo soc mestre de l'EPA, de l'Escola d'Adults, dono classes d'anglès, tant per a xiquets que volen trobar-se graduat en l'ESO com a gent més major com adolescents o adults que volen incrementar el seu nivell d'anglès en classes de speaking. A les classes normalment preparem com uns tòpics de vocabulari on treballen conversacions per parelles, per grups, per a poder incrementar el nivell d'anglès, guanyar vocabulari i poder defendre's en la llengua anglesa en situacions de la vida real. Hello, my name is Paula, I'm an English teacher. Soc Paula, soc la professora d'anglès. Així, en classes d'anglès, sobretot en aquesta classe, en la d'inici, fem classes en anglès per aprendre i sobretot l'inici i tindre una bona base. Fem les 4 habilitats que són listening, speaking, reading i writing, gramàtica, òbviament. Fem exercicis d'escoltar, de parlar, fem lectures i fem redaccions, a part de la gramàtica, que se necessita per a fer aquests 4 tipus d'activitats. Esteu tots convidats així a aprendre l'anglès, que serveix per a moltes coses, sobretot per a viatjar i saber un poquet més. Okay. It's not a big problem. Els divendres a l'Escola Permanent d'Adults d'Aielo preparem per als nivells C1 i C2 de valencià, que es corresponen al nivell mitjà i superior de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià. La Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià és l'organisme que acredita els diferents nivells de coneixements de la llengua. És una entitat que porta més de 30 anys en aquesta tasca, tractant de millorar l'ús del valencià en tots els àmbits. El que fem a les classes és treballar les 4 habilitats lingüístiques bàsiques, per tal que els nostres alumnes puguen superar amb èxit les proves. D'aquesta manera, practiquen la comprensió oral, la comprensió escrita, l'expressió oral i l'expressió escrita. Per a desenvolupar aquesta tasca utilitzem un llibre de text que es correspon a cada nivell treballat i material complementari per a reforçar els conceptes que més dificultat presenten a l'alumnat. I el que més treballem a l'aula és l'expressió escrita. Tot això ens ajuda a elaborar textos amb adequació, coherència, correcció i cohesió. Per a desenvolupar l'expressió oral, realitzem activitats on els alumnes posen en pràctica la destresa lingüística, utilitzem recursos audiovisuals per a practicar la part de la comprensió oral i la comprensió escrita la treballem analitzant diferents tipus de textos. Aquí lo que hacemos son prácticas de yoga, son ejercicios donde estiramos el sistema nervioso, la columna, la espalda. También trabajamos la idea de pensamiento positivo, constructivo, con la intención de ir mejorando nuestras formas de entender y dar respuestas al mundo, a la vida. Trabajamos técnicas de respiración y de relajación y eso, lo que hacemos es que la gente se sienta mejor y tenga una vida más coherente y feliz. Quien quiera venir que pruebe y eso es lo mejor.
Formació base 2 és un curs on l'alumnat té un nivell mitjà en lectura i escriptura. En aquest curs el que fem és millorar o recordar aquelles habilitats o destreses que al llarg de la nostra vida hem anat aconseguint fins avui a nivell matemàtic i lingüístic. En el que és l'àrea matemàtica fem sumes, restes, multiplicacions, divisions i problemes que ens puguem trobar en el nostre dia a dia. A més, en el que és l'àrea lingüística fem dictats, comprensions lectores, també aprenem coses relacionades en la llengua, com pugui ser quins són els adjectius, quins són els adverbis, quina diferència hi ha entre nom propi o nom comú, etc. A més, destacar que en aquesta classe treballem la memòria, com podeu observar, tinguem alumnes amb una edat avançada i el que fem és que el cervell vagi a més i ho treballem a través d'exercicis d'atenció i de jocs. A partir de la sílaba, ¿cuántas sílabas tiene? Soc Sara Benavent i soc la professora de francès. Donc, bienvenue au cours de français. Què fem en la classe de francès? La classe de francès intentem que siga lúdica i agradable, sobretot per a les persones adultes, que és el nostre cas. Utilitzem tant cançons com alguns crucigrames, jocs i també veurem algunes receptes de cuina i alguna que altra pel·lícula. Tot per a motivar els alumnes per a que continuen aprenent el que és l'idioma francès. Tout seul, je bois un café. C'est là. Tu te souviens de cette chanson-là? Vous vous souvenez? D'accord. Estem en l'escola d'adults d'Aielo de Malferit, en l'EPA d'Enric Valor, i el que fem així és preparar a la gent per al graduat en ESO i cadascú fem unes assignatures. Jo concretament el que dono és valencià, castellà, naturals i socials, i on els alumnes, que ara posteriorment podreu veure, el que estan fent és preparar-se per a la prova del graduat. Què és el que fem? Pues nada, en este cas, en el que és en ciències socials, donem el temari que ens ve marcat pel currículum i que des d'aquest curs s'hem coordinat amb l'EPA d'Ontinyent i l'avantatge que hi ha és que els alumnes, així com abans, es presentaven a una única prova, aquest curs poden presentar-se trimestralment i això el que es fa és facilitar-los el poder aprovar més sobradament. I ells també estan més contents i més segurs del que estan preparant-se. Ja és veritat que ara estem a final de l'avaluació, estan els nervis a flor de pell, però el primer trimestre va funcionar molt bé i ja que jo crec que continuarà igual. Vos convide a la gent que vulgui conèixer o que vulgui saber, que vingui a preguntar i que es faci l'ànim perquè és una oportunitat molt bona per a després, una vegada s'aconsegueix el graduat, poder continuar en algun estudi que vos interessi.
n'hi ha dies que fem més exercici de cardio, coreografies, fem step, i hi ha dies que fem exercicis de força o treballem en futbol o fem circuits de força també. Treballem també amb exercicis per parelles, quan fa bon horatge solem anar a la pista d'atletisme a fer exercicis o pegar alguna volteta per fora. Hi ha dies que per no ser sempre així, per fer-ho més dinàmic fem alguns jocs, o hi ha dies que també fem relajació per a relaxar els músculs i un poc de teràpia per així també. Bé, ho passem bé. En el centre EPA, seguint un poquitiu a les necessitats de la societat actual, vàrem pensar que era interessant fer cursos d'alfabetització digitals per a les persones majors. Entonces el que portem és un curs de competència digital per a aquestes persones en el que fem és donar-los una sèrie de continguts relacionats sobretot en iniciació a la informàtica, per exemple, com escriure en l'ordinador, funcionament bàsic del mòbil, l'administració electrònica, per exemple, com demanar cita per internet al metge o per a renovar el DNI. En el curs de competències digitals, els alumnes està basat sobretot en activitats interactives. El que fem és que mitjançant una plataforma Moodle tinguem penjades totes les unitats didàctiques i allí tenen sobretot moltes activitats i ells de manera interactiva van fent aquestes activitats. I també coses més pràctiques com per exemple el tema d'internet, el tema de buscar informació, com veure, llegir un periòdic, per exemple com funciona el WhatsApp o les redes socials, per exemple obrir-se un compte de Facebook. L'Aula Mentor és una altra iniciativa que vam posar en marxa fa un parell d'anys. L'Aula Mentor és una iniciativa del Ministeri d'Educació i és una oferta d'educació a distància. Entonces el que tenim és més de 150 cursos, és una oferta molt variada de cursos i aquests cursos estan sobretot enfocats a l'àmbit laboral per millorar el que seria l'empleabilitat, l'ocupabilitat de les persones. Hi ha molts de cursos. L'alumne es matricula així al centre i el curs el fa a distància, el poden fer des de casa. A més de fer els cursos, des d'Aula Mentor el que fem és un servei d'informació però també d'orientació. Entonces hi ha moltes persones que venen i a més d'informar-los sobre aquests cursos, es informen, per exemple, de les proves d'accés a cicles formatius de grau mitjà, de grau superior, o de la resta de cursos presencials que se fan en el nostre centre EPA. Sí, ahí és on editar les fotos i els contactes o un àudio, un vídeo, això es va fer grups nous que vam veure la setmana passada. Em diuen Maria José i dono classes de patchwork, de punt de creu, baliniques, bordatge, les imatges i els dimecres, i així fem de trossos de tela, muntem dibuixos, fem camisetes, colxes, motxiletes, algun cubre, coixins, el que la gent demana. I es pot fer patchwork. Avui és la classe de patchwork, però n'hi ha gent que fa punt de creu, gent que fa baliniques, les baliniques normals que fem de toalles i tot això, cada un fa el que més li agrada. Tinc un alumne que està muntant unes cosetes per a un bebè, és per a fer una motxileta per anar a l'escoleta i és per a una xiqueta. Per així va treballar ell i per així darrere la tela és
més senzilleta. Esto és el tovallonet, per poder-se posar l'esmorzaret així davant. I esto està ben a cavall, li falten els viesets i tal, i és per a fer el coixí, per sentar-se els xiquets per a quan llegien. Així, tenen la màquina que gasta per a repuntar. Esto és l'escut del València i és un coixí per a un xiquet de comunió. És un estil més classiquet, però una xiqueta també. Estem a vespres de comunions i estem fent així detallets. I això són revistes de diversos models de coses que anem fent. I de punts diversos que anem treballant. Aquí fa vainiques, aquí fa cadenetes, el puny Yugoslavo, infinitats de coses.